El primer manifest d'avui el llegeix el nostre company de SOS Educació de Reus. Si avui es fa aquest Parlament és perquè, com haureu sentit els darrers dies, els atacs cap a l'escola i el model d'escola en català han estat constants. S'ha dit que des de les escoles catalanes les mestres i mestres fomenten i inciten a l'odi, i nosaltres aquestes declaracions considerem que són una aberració. Demanem que es retirin immediatament i defensarem sempre el model d'escola catalana. És per això que avui SOS Educació farà aquest manifest. A veure si puc llegir. Estic molt afònic. SOS Educació Reus, sota el paraigües de SOS Ensenyament Públic i de Qualitat, ens fem ressò de la preocupació i indignació de tota la comunitat educativa, professorat d'escoles, instituts i universitats, famílies i estudiantat universitari, vers les declaracions demagògiques, vexatòries i difamatòries dels senyors Xavier García Albiol, en nom del PP, i de Toni Cantó, en nom de Ciutadans, tant en mitjans de comunicació com en el mateix Congreso de los Diputados. Hem escoltat de la veu d'aquests dos partits unes declaracions totalment falses sobre el paper de l'escola catalana i, sobretot, el paper del professorat. S'ha tractat el professorat com a adoctrinador i com la part visible d'una maquinària generada de manera perversa des del moviment independentista català. Una maquinària que allò que vol és adoctrinar amb l'odi i generar rebuig a tot allò que és espanyol. A més, amb l'aplicació de facto de l'article 155 afegit a l'estat de repressió que estem vivint des del mateix dia 1 d'octubre, quan moltes escoles i instituts d'arreu del país van patir una batuda indiscriminada de porra amb 900 ferits, el Ministeri d'Educació ens ha fet arribar dos requeriments per presumptes delictes i violació de la llei per adoctrinament ideològic. Això que està fent l'estat espanyol és un pas més cap a la voluntat de fer una intervenció del nostre sistema educatiu i així arribar, amb altres accions, a la suspensió de l'autonomia. Aquest és un acte totalment totalitari i feixista. Controlar l'accés a l'educació i cultura i prohibir qualsevol espai o dinàmica que generi esperit crític com a part essencial del creixement integrador de les persones. La comunitat educativa catalana té molt clara l'educació integradora de les persones i per això, en uns moments tan durs com els que estem vivint, s'haurien d'haver preguntat a aquests representants polítics difamadors com es devien sentir els mestres, les mestres i el professorat en general per gestionar l'estat d'angoixa, ràbia i màxima tristesa en els nostres centres educatius el dia 2 d'octubre. Aquest professorat, que s'altilla d'adoctrinador, va agafar les regnes de la seva gran professionalitat i va parlar de tot allò que havia passat, si el seu alumnat ho demanava, perquè aquest alumnat necessitava parlar-ne, i ho va fer de manera tranquil·la, pacífica i transversal, acollint-se a la mediació i a la resolució de conflictes, com altres vegades s'ha fet en les nostres escoles. Escoles i instituts. Des d'aquí, tot el nostre suport a les famílies i mestres de Mont-roig del Camp i altres centres educatius que van patir la repressió durant la jornada del referèndum del dia 1 d'octubre. La raó és molt simple. El professorat, les famílies i l'estudiantat no ha conegut res més que un ambient educatiu basat en una educació catalana lliure, democràtica, de qualitat, plural, intercultural, acollidora, respectuosa i coeducadora, que transmet valors de tolerància, respecte i fraternitat entre totes les persones. Per tant, no deixarem que ni les declaracions difamatòries ni els requeriments des del Ministeri espanyol ens privin de seguir fent allò que ja fem i amagar un debat que sí que existeix i que és afrontar els problemes reals que tenim en el sistema educatiu públic català. Les progressives retallades i la contínua privatització del sistema, les desigualtats en l'accés a l'educació i la dificultat en aquesta triple xarxa de crear un sistema realment inclusiu.
Per tot això, animem-nos tots i totes a seguir amb les mobilitzacions davant d'aquest estat de setge que ens persegueix. Organitzem-nos tota la comunitat educativa per tal de donar resposta a aquest estat de repressió i, finalment, donem tot el suport a les iniciatives engegades per sindicats i entitats de l'entorn educatiu a interposar les querelles que siguin necessàries i també plantejar les dimissions de caràcter de càrrecs polítics de manera imminent. I ara la Carlota Vendrell, en nom dels comitès de defensa que s'estan organitzant a tots els barris o molts barris i amb altres entitats d'aquí a Reus, llegirà el manifest unitari. El Comitè de Defensa de la República de Reus, de manera conjunta i coordinadament amb altres CDRs del territori i diversos sindicats, entitats i organitzacions, ens han convocat avui, dijous 19 d'octubre, a una nova jornada de lluita al carrer. La situació amb dues persones empresonades per motius polítics i la realitat tangible del que el govern espanyol aplicarà a l'article 155 ens fa cridar a una nova mobilització que trenqui amb la falsa normalitat. Abans que res, volíem constatar que novament s'ha posat sobre la taula el marcat caràcter antidemocràtic d'arrel que té l'estat espanyol. I és que el fet que sigui la continuació pactada d'un règim feixista no és en va, és real i és palpable. El que fins ara eren mesures excepcionals poden esdevenir mesures quotidianes, com la prohibició de la propaganda política, la persecució de càrrecs electes i representants d'entitats com els companys Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que avui haurien de ser al carrer amb nosaltres. La repressió policial generalitzada i les actuacions impunes dels grups feixistes en molts llocs del territori, que en són, aquests només són alguns exemples. I no només això. De fet, l'Estat i les patronals estan atacant el dret de vaga, portant als jutjats diverses convocatòries de vaga general, obstacle que se suma tant a la limitació dels motius per fer vaga, així com al termini de 10 dies naturals per poder convocar una vaga general legalment. Davant d'aquesta situació, cal que siguem conscients de diversos fets. En primer lloc, assenyalar que l'exercici de l'autodeterminació és en si mateix una revolució política, una revolució que implica l'acció organitzada del poble al carrer. Aquest mateix poble és el que va plantar cara el passat 1 d'octubre defensant els col·legis davant la violència desplegada per l'ocupació militar i policial i que tot i això va garantir l'exercici del dret a vot a milions de persones. I és precisament aquest mateix poble el que també posa damunt la taula la necessitat de distribuir millor la riquesa per fer front així a l'emergència social. Per això vam ser capaces d'aturar el país el passat dia 3 en una vaga general massiva, sense precedents. Una massa desbordant que va sortir als carrers per condemnar la regressió de drets i llibertats que estem patint. Certament, nosaltres no tenim grans poders econòmics, ni la Unió Europea està disposada a admetre que el dret a l'autodeterminació és un dret fonamental dels pobles. Però no és menys cert que restar immòbils davant les seves amenaces, les seves negacions i la seva autoritat no ens permetrà d'existir com a poble, no ens permetrà de governar-nos i tampoc no ens permetrà d'avançar en la consecució de més drets i llibertats, sinó prendre'ls. En definitiva, fer el que recomana el poder no permetrà que la gent sigui un actor principal en la història d'aquest país. És sobre aquesta consciència que el poble ha agafat el que serà possible d'acabar de materialitzar com a exercici de dret d'autodeterminació, de l'única forma que és possible en la nostra situació, que és a través de la desobediència al marc constitucional. Per tot això, exigim, per seguir treballant en diversos punts, la llibertat dels presos polítics, la denúncia del caràcter antidemocràtic i feixista de l'Estat espanyol, la proclamació de la República independent al carrer i continuar treballant en el procés d'autoorganització popular a través dels CDRs i altres formes d'organització, entenent que són un valor importantíssim i la clau per generar mobilització i que es faci efectiva la República entre tots i totes. Llibertat, preses polítiques, sols el poble salva el poble. Som majoria, som poble, som república.
Doncs només ens queda agrair que som molta i molta gent, malgrat hagi plogut, creiem que encara en seríem menys. La plaça està ben plena, com podeu veure, aquí la gent està ben amuntegada. Això vol dir doncs, que la necessitat de sortir, de reivindicar-nos i d'exigir el que ara mateix acaben de llegir les companyes es fa més i més que imprescindible en aquests dies següents que vindran de més repressió, per desgràcia, com ja ens ha anticipat el propi govern espanyol. Per això estarem aquí, estarem al carrer, continuarem i juntes ho podem tot. Ara, abans d'acabar, ens agradaria cantar els Segadors i, d'altra banda, els companys de premsa ens demanaven que, ja que la plaça fa goig, a veure si quan acabem els Segadors ens podem posar un minut aquí al mig de la plaça per fer una gran foto des d'aquí dalt. Així ells ho podrien publicar i es veurà que la gent realment estem aquí al carrer avui, malgrat aquesta pluja. I moltes gràcies de nou. Seguim les properes convocatòries. I, d'altra banda, també volíem dir que us heu d'apuntar per anar aquest dissabte a la manifestació a Barcelona. L'ANC està organitzant busos des d'aquí a Reus. Als seus canals oficials trobareu tota la informació, però no volíem acabar sense recordar que dissabte també estem convocats en aquesta gran mobilització massiva a Barcelona.